Hola golafres, soc l'Albert. Avui anem a fer un d'aquells plats que pots fer per quedar bé en qualsevol festa. De fet, aquesta recepta la vam fer a casa la nit de Nadal, amb lluç, rap, gambes, escamarlans. Anem a veure com es fa la sarsuela. Bueno, necessitem rap. Aquí tenim 3 talls, perquè són 3 a casa. Tenim lluç, un parell de gambes per cada un escamarlà per cada uns 150 grams de musclos, uns 150 grams de rossellones, un parell de tomàquets madurs, una ceba, un got de vi blanc, un parell de torrades per fer una picada, un all, una miqueta de safrà i julivert per fer la picadeta. Ei, que no ho havia dit, també necessitarem uns 150 grams de calamars. I això és tot. I el primer que farem serà posar els musclos en un cassó amb un ditet d'aigua i una miqueta de sal i els posarem a bullir tapats fins que s'obrin. Llavors, a mesura que es van obrint, els anem movent una miqueta i esperarem que s'obrin tots. I després els colarem i el brou aquest el guardarem per posar-lo després a dins de la sarsuela. Un cop tinguem els musclos freds, anirem traient les closques i anirem reservant les que tenen el bitxo, la sensis, la xitxa, i la idea és anar-ho posant en el fons de la cassola perquè després puguem posar els talls de peix al damunt i no se'ns quedin enganxats al fons de la cassola quan ho coguem, i així no se'ns desfarà. Això ens ho ha dit la nostra amiga la peixatera. Com es diu? Cecília. La Cecília. I ara amb les rossellones en una paella hi posarem una miqueta d'oli i posarem a fregir les rossellones i també les taparem fins que estiguin obertes. I quan estiguin també les reservarem. Ara amb una paella fregirem el pa, un parell de llesquetes de pa sec, i aquest pa el farem servir després per la picada. Ara en el mateix oli hi sofregim els escamarlans i els hi tindrem un parell de minutets, perquè després ja s'acabaran de coure dins de la cassola quan estigui tot coent-se. I ara farem el mateix amb les gambes. Ara agafarem el peix i el salarem. El rap, el lluç, i ara l'enfarinarem. I abans de posar-ho a fregir traurem l'excés de farina una miqueta. I fregim el peix. Tampoc cal que fregim massa perquè després haurà de coure amb tot el suc que hi posem a dins de la cassola. Si no quedaria massa fet. Picarem una ceba petitona i la posarem en una altra paella o en un cassó que serà on hi començarem a fer el sofregit. I la posarem a fregir. Ara que la ceba està mig fer, hi tirem els calamars, que haurem salat prèviament, I els començarem a fregir. I els tindrem una bona estona, perquè el calamar té una cosa que o s'ha de fer molt poc o s'ha de fer molta estona, perquè si no queda com un xiclet. Ratllarem un parell de tomàquets vermells per afegir-hi el sofregit. De fet, no sé si és un sofregit, això. Amb la salseta. Sí, correcte. Guaita, Puc parlar? molta carn, tu, sí. Sí, després m'elimines. Pots explicar que normalment cuines acompanyat, però com és la cuina de l'Albert, la Diana no surt. Ah, exactament. Però la cuina és meva també. Bueno, sí. Un pagar mitges, no? Estem gravant tot això, Ja. Guaita el tomàquet ratllat, que és bonic. I tirem el tomàquet que hem ratllat i li posarem una culleradeta de sucre perquè perdi una miqueta l'acidesa.
I ho remenarem i ho deixarem fregir una estoneta més. Ara que ha agafat aquest color així com dauradet, li tirarem el vi blanc. I el deixarem coure, el deixarem reduir que vagi perdent l'alcohol. Ja veuràs tu, amb el rentavaixelles posat i tot aquí. I hauré de posar música de fondo. Ara que ja s'ha reduït el vi i que ja no fa aquella olor a alcohol, hi tirarem el suquet que hem guardat abans dels musclos i afegirem també una miqueta de brou de peix o aigua, però jo tinc brou de peix guardat. Em passarà més bo. Hi tiraré més brou perquè la idea és que després amb tot aquest brou hem de cobrir tot el peix que ja he posat a la cassola. És a dir, que no ens hem de quedar curts. I ho deixarem coure una estona més. I ara que tot això ja ha cuit, hi tirarem tot aquest suc dels calamars i l'abocarem aquí a la cassola. L'escamparem una miqueta perquè quedi tot així cobert. Veus quina pinta? I afegirem també les xirles. I afegirem també les rossallones i les deixarem per aquí. Ok, després em corregeixen, Com ara, per exemple. Ara t'explico. Doncs ara anava a dir que per la picada hi havien d'afegir un dent d'all. Però avui, precisament, m'ha escrit en Tot Germengolbanell fent un comentari sobre l'últim vídeo que vaig fer, que era l'espinacs a la catalana, que dic que hi tiro un dent d'all, i ell em diu: em temo que el terme dent d'all és un castellanisme. El Diec no el reconeix, parla de gra. No sé qui és el Diec, deu ser un amic seu. Així que a la picada hi tirarem les 2 torrades de pa que hem fregit abans, una miqueta de julivert, unes hebres de safrà, que l'haurem cagat també, i un gra d'all. Primer agafarem el safrà, el posarem amb una miqueta de paper de plata, el doblegarem, i el posarem a torrar en una paella i d'aquesta manera no se'ns cremarà. No sabíeu això, Sí, sí que ho sabíeu. Així que un cop torrat el safrà, li afegirem a la picada i posarem una miqueta de julivert picat i el gra d'all. I m'oblidava de posar un parell d'ametlles torrades, un parell o 3. Amb això que aconseguirem és espessir una miqueta la salsa, perquè si no quedarà molt líquida, ha de ser com un suquet, no com una sopa. Tenim la cassola al foc coent i ara que tenim la picada feta, agafo una miqueta de suc, l'afegeixo a la picada i després ens serà més fàcil de barrejar-lo aquí amb la cassola. Ho afegirem aquí i ho deixarem coure una estona i ho anirem movent perquè es vagi espessint una miqueta la salseta. Ostres, quina olor que fa! Buf! Brutal! Ara que està la picada posada ho deixarem coure uns 10 minuts i de tant en tant ho anirem removent així una miqueta perquè es vagi espessint la salsa, que ja sembla que es va espessint. I fa una olor espectacular. Boníssim! I ara els últims 2 o 3 minuts de cocció hi posarem els escamarlans i les gambes, així una miqueta ben posat que quedi mono i que s'acabi de coure. Vinga, una miqueta de julivert i ja està. Ja ho tenim, mira quina pinta que té. Això sí que és un dinar de festa, Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.